El nostre grup de vasculitis es dedica a investigar les vasculitis sistèmiques des d'un punt de vista clínic i translacional. Les vasculitis sistèmiques són malalties inflamatòries de causes no ben conegudes que inflamen els vasos sanguinis i la inflamació comporta una reacció del vas que acaba ocluint-lo. Com que els vasos estan distribuïts per tot l'organisme, les manifestacions clíniques poden ser molt variades i les complicacions poden ser molt greus perquè els vasos inflamats no porten adequadament el flux sanguini en els òrgans i teixits. Per assolir aquest repte, el nostre grup es composa de membres amb metges de formació, membres amb un perfil de clinician scientist i membres amb una formació més experimental, així com persones en formació. Els nostres objectius consisteixen en esbrinar mecanismes involucrats en la perpetuació de la inflamació i el remodelatge vascular de cara a identificar possibles dianes terapèutiques. Per això hem desenvolupat alguns models propis que hem exportat a altres grups i en el fons hem caracteritzat funcionalment algunes molècules, o hem contribuït a caracteritzar-les, molècules que finalment han estat dianes terapèutiques eficients. De la part clínica, a part d'aquesta innovació terapèutica, també estem interessats en caracteritzar bé les nostres cohorts de pacients i recollir material biològic de cara a caracteritzar biomarcadors amb interès pronòstic o de resposta a les noves teràpies que estan apareixent.